Soroll de Talers és la representació teatral del que es va viure a Cardedeu en el ram del tèxtil ambientada en el dia a dia de les dones treballadores. L'obra està inspirada en el llibre El silenci dels talers d'Assumpta Montellà i en la recerca Fil en prim de Maribel Tubà i Mercè Falguera. L'obra s'ha caracteritzat per una escenografia diferent, fent que l'espectador sentís com si es trobés dins un taler. La Teresa, filla de mare teixidora, es veu obligada a treballar al taler per portar un jornal a casa. L'obra exemplifica el cas de la Teresa en representació de la quantitat de nens, i en aquest cas nenes, que amb l'edat de 14 anys es van veure obligades a treballar en unes condicions d'explotació. I també en mentalitzar que avui en dia en molts països aquestes situacions de precarietat segueixen existint. Què et passa, Àngel? Estàs molt sèria avui? Tots són mal de cap. La mossa, que vol plegar de la fàbrica. Que porta tota una trajectòria i, per tant, té uns coneixements a partir d'una experiència pròpia, no? I les persones que esteu aquí al principi, què podeu aportar a la gent gran? Com? Energia. Energia? Com? Coses noves, és a dir, teniu uns coneixements perquè heu viscut. Això que acabes de dir també és molt important perquè heu viscut en una societat diferent.
estirem el fil, és una mica el resultat o l'activitat final de tot el projecte Teixidores. És el recull de tota aquesta experiència d'aquest any, de tot aquest treball que hem fet, sigui artístic, sigui pedagògic, sigui de recerca històrica, i per tant l'exposició hi ha com 2 o 3 zones. Hi ha una primera part on abordem més la memòria històrica o els fets que van passar per la construcció de la fàbrica nova i la fàbrica vella a Cardedeu. Després hi ha tota l'altra part on hem treballat més els professors de socials i a l'Institut El Sui amb els alumnes, on hi ha tot un treball que ells han fet, sigui de l'àmbit social i familiar en el tèxtil, de la fàbrica i de l'escola. Trobareu també una part d'exposició de gravats, artística, i també trobareu una petita instal·lació de l'espectacle que hem fet nosaltres.